El complex poliesportiu de Can Roca ha fet 25 anys. Per aquest motiu, l'emblemàtic equipament va acollir el passat 5 de novembre un acte per commemorar el seu aniversari. Aquest acte va comptar amb les intervencions del gerent del Patronat Municipal d'Esports, Albert García Edo, i de l'alcalde de Castelldefels, Joan Sau. Una instal·lació municipal com aquesta, que ha merescut la confiança de milers i milers de ciutadans, que durant 25 anys ha vist passar per les seves instal·lacions a moltíssima gent de Castelldefels, que s'ha anat renovant durant tots aquests anys i que segueix comptant amb el futur, amb seguir-se renovant i amb seguir ampliant les seves instal·lacions i els seus serveis, doncs ens mereix una valoració molt positiva. Durant l'acte es va poder veure un vídeo amb un resum de la història del poliesportiu amb fotografies des de la seva construcció. A més, l'alcalde de la ciutat i la regidora d'Esports, Maria del Mar Latorre, van homenatjar i van fer lliurament del nou model de carnet i d'un obsequi a aquelles persones que porten més de 20 anys com a socis del patronat. También es cierto que la instalación al cabo de estos años la hemos tenido que ir arreglando y reformando y evidentemente pues el que hayan pasado por aquí en estos 25 años tantísimas personas como pueden ser cerca de 25.000 ciudadanos y ciudadanas de Castelldefels pues hace que la salud de esta instalación sea de una manera excelente. El centre ha estat durant un quart de segle la referència de l'esport local, tant a nivell de competició com de pràctica esportiva saludable. De la mateixa manera, a la seva piscina han après a nedar diverses generacions. En constant renovació, el complex ha inaugurat recentment el gimnàs i una nova sala de spinning, fent del poliesportiu de Can Roca l'emblema de l'afició per l'esport per part de la ciutadania de Castelldefels.